Tarragona 100%. Ricard Lahot. Aquests dies i fins al proper dilluns 24 de maig s'està celebrant el 8è Mercat de Projectes Socials de la Universitat Rovira i Virgili. S'està celebrant de manera virtual aquest certamen del qual en volem parlar amb la senyora Cori Camps, la vicerectora de Relacions Institucionals, Cultura i Compromís Social de la Universitat Tarragonina. Senyora Camps, bon dia. Bon dia, Ricard. Expliqui'ns primer d'entrada pel públic en general que ens està escoltant i ens està veient, en què consisteix el Mercat de Projectes Socials de la URB que ja arriba ara a la 8a edició? Bé, doncs el Mercat de Projectes Socials és una iniciativa que s'inclou dintre del programa d'aprenentatge servei de la nostra universitat. L'objectiu d'aquest mercat és facilitar la col·laboració entre estudiants i professorat de la universitat amb les entitats socials de la demarcació. Cadascuna de les entitats que assisteixen en el mercat presenten una sèrie de projectes que creuen que són interessants per la seva entitat o per la seva associació o institució, que siguin susceptibles de ser desenvolupats per estudiants en els seus treballs de fi de grau, treballs de fi de màster o en la seva tesi doctoral, de tal manera que ho puguin desenvolupar i després pugui ser aplicat a la realitat. Llavors, cada any doncs, participen diferents entitats socials. Això seria el mercat social, que té aquesta finalitat vinculada a desenvolupar, com dic, treballs de fi de grau, de fi de màster i de tesis doctorals vinculats amb necessitats reals de les entitats. Uh-huh. A la banda, hi ha el que és el programa d'aprenentatge servei general de la universitat. Enguany aquest any, com bé... Sí, digue'm. No, li anava a preguntar que, clar, que aquest any hi participen, si no vaig equivocat, 16 entitats. Són totes del territori del sud de Catalunya, de les comarques de Tarragona. I quin tipus de projectes, per exemple, per posar-ne algun exemple, doncs presenten en aquest mercat? Bé, com dèiem, aquesta vegada hi ha hagut 16 entitats. Aquestes entitats, entre les 16, presenten 53 projectes, la qual cosa vol dir que no només presenten un projecte únic, sinó que tenen diferents necessitats i desenvolupen cadascun d'aquests projectes. El presenten, està penjat, doncs, com després en tot cas acabaré d'explicar, queda penjat durant doncs, 10 dies en el nostre espai virtual que hem creat i també cada entitat ha desenvolupat un vídeo explicatiu d'aquests projectes, algun dels projectes que presenta. Enguany, en aquestes 16 entitats, trobem projectes de diferents àmbits. Val? Igual trobem associacions de defensa medioambiental, associacions assistencials de salut, entitats solidàries, entitats d'integració social, totes elles del nostre territori de Tarragona, al sud de Catalunya. Tot vinculat a diferents doncs, entitats d'aquí del nostre entorn. Uh-huh. A partir del mercat, aleshores, senyora Camps, com funciona? Els estudiants s'apunten al programa que desitgen? És a dir, quins són els mecanismes que fan possible aquesta relació entre estudiants i entitats socials? Bé, ja en la primera part, que és el que es va fer el mateix dia 12, que era de manera síncrona, de manera directa, però que, evidentment, no tothom podia accedir aquesta vegada, però que es feia, o sigui, no presencialment, però sí, doncs, virtualment, però de manera síncrona. En aquell moment el que es va fer va ser presentar com seria el mercat de projectes socials d'enguany, perquè cada any havia estat presencial i, per tant, bé, l'any passat va haver de ser ajornat perquè va coincidir, sempre es fa a començaments de maig, més o menys, i va coincidir en plena pandèmia, estava tot preparat i es va haver d'ajornar. I enguany, la persona també voldria dir, la persona que porta doncs, aquest programa d'aprenentatge al servei, la tècnica, és l'Abril Lombardi, i va estar ideant, doncs, i vam estar treballant també conjuntament, però bé, és una persona amb molta iniciativa i va estar veient com era, com es podia fer i desenvolupar aquest any. Llavors, el que es va fer va ser, en aquesta primera presentació, van intervenir diferents projectes que hi havia hagut derivats de l'últim mercat de projectes socials. Van intervenir persones de les entitats, estudiants que havien fet el projecte i el professorat que havia estat implicat en el projecte. Això es va fer aquesta presentació i després ja ha quedat de manera síncrona penjat virtualment. Hi ha els vídeos
vídeos de les diferents entitats, els projectes que cada entitat presenta amb diferents fitxes i hi ha espais de fòrum en els quals els estudiants o el professorat pot entrar a fer consultes i veure si es pot ajustar la finalitat del projecte que presenta l'entitat amb les possibilitats que tenen de poder aportar-lo a la pràctica i desenvolupar-lo com a projecte de treball de fi de grau, de fi de màster o com a tesi doctoral. Per tant, ara hi ha tot aquest intercanvi d'informació, val, del professorat, de l'estudiantat amb les entitats i després amb aquells projectes que es concretaran, que es portaran a la pràctica, ja es comença a treballar, l'estudiant comença a treballar amb la seva professora o professor, que és el tutor del treball de fi de grau o del treball de fi de màster o que li dirigeix la tesi doctoral, va desenvolupant el seu projecte sempre en connexió amb l'entitat, val? És a dir, per respondre i donar resposta a les necessitats reals que té aquesta entitat i poder després ser portat a la pràctica d'alguna manera. Val? Per tant, doncs, el treball ara es comença, ara és el punt de contacte i després ja segueix la col·laboració amb l'entitat a mesura que es van desenvolupant els projectes. Val? Perquè ens fem una idea del que són els mercats de projectes socials, que com diem és la 8a edició, però que l'any passat la vam haver d'ajornar. Al llarg d'aquests anys s'han desenvolupat 108 projectes derivats del mercat de projectes socials vinculats, aquí no parlo de projectes vinculats a assignatures concretes del grau, que això seria el programa d'aprenentatge servei en global, sinó que parlo precisament del que es presenta, treballs o projectes presentats en aquest mercat. I en aquests últims anys, doncs, com deia, s'han desenvolupat 108 projectes. Per tant, pensem que això ens dona idea de que realment el mercat, doncs, té una aplicabilitat i que realment respon a aquesta finalitat de posar en contacte professorat, estudiantat i les entitats amb les seves necessitats reals. Queda clar que en fan un balanç positiu després de 7 edicions i ja quan s'està realitzant la 8a d'aquest mercat. Per anar acabant, senyora Camps, per què aquesta filosofia, per què aquest desig de la Universitat, de la Rovira i Virgili, de fer una iniciativa com aquesta i d'implicar-se en aquests projectes de la societat de les comarques de Tarragona? Bé, això respon al compromís de la Universitat Rovira i Virgili d'aquest compromís social cap al nostre territori, però també de poder donar una formació integral als nostres estudiants, a les nostres estudiants, una formació integral que, a més de donar-los doncs, competències, habilitats, coneixements en relació a aquella titulació que fan, també els hi aporti tota una formació integral, és a dir, que els desenvolupi també com a professionals responsables, però també com a ciutadans responsables i compromesos socialment. Dintre d'aquesta finalitat, la Universitat Rovira i Virgili té moltíssimes, diguéssim, actuacions des dels diferents àmbits de recerca, de docència, de transferència. Concretament, el que parlem ara, que és l'aprenentatge a servei, està integrat més anys, però diguéssim, ara està integrat dintre de l'oficina de compromís social que es va crear fa un any i mig amb la finalitat precisament de poder reforçar aquest compromís social amb el territori, amb les institucions, amb les entitats, amb totes les persones vulnerables a les quals es pot, des de la universitat pot contribuir per donar una millor qualitat de vida i contribuir a treure desigualtats, no?, que existeixen. Doncs aquesta proposta d'aprenentatge servei és una proposta educativa que implica i combina processos d'aprenentatge i de servei a la comunitat en un sol projecte que permet aquesta formació integral de l'estudiant, fent professionals responsables, reflexius i, com dic, compromesos socialment amb el seu entorn i amb el territori, val? Per fer aquesta finalitat, per això, formar persones integrals i formar persones responsables i compromeses socialment, no només grans professionals, evidentment, bons i responsables en el seu àmbit de formació. Queda clar, doncs, i molt interessant aquesta filosofia del programa d'aprenentatge servei i d'aquest mercat de projectes socials que s'està desenvolupant aquests dies de manera virtual fins al proper dilluns 24. Cori Camps, vicerectora de Relacions Institucionals, Cultura i Compromís Social de la URB. Moltes gràcies per les seves explicacions, moltes gràcies per compartir aquests minuts amb Ràdio Ciutat de Tarragona. Que vagi molt bé.
moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau, bon dia. Cori Camps, vicerectora de la Universitat Rovira i Virgili, parlant d'aquest mercat de projectes socials a la URB, avui protagonista, avui la convidada del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.